Aquí sem a Purvendres, al febrer del 1968. Són les imatges mudes d'una manifestació dels pescaires que bloquegen l'accés al port. A partir dels anys 60, la crisi de la pesca marca l'inici d'una lenta agonia. Anys més tard, al 1975, Sant Tornem-hi. Les imatges són calcades i el problema se fa de més en més gros. El curs de l'anxova baixa i el salari mitjà d'un pescaire arriba a penes a 600 francs al mes, un centenar d'euros. Nous sommes limités à 2 tonnes par jour et par bateau, alors que nous avons des preneurs d'anchois et on se demande quelles sont les raisons pour lesquelles on ne nous laisse pas pêcher librement. Et puis on est obligé de rejeter le poisson à la mer. Maintenant la saison basse en plein, mais au port il s'est jeté plus de 5-6 tonnes à la mer, le poisson. Les raons de la crisi de la pesca són molt complexes. A la Costa Vermella va generar un canvi profund, marca la fi de la pesca tradicional, del lamparo, l'abolició d'unes lleis catalanes antigues pensades per compartir la pesca, la caiguda d'una economia de proximitat i fins a la desaparició del peix. Avui no hi ha quasi bé cap anxova pescada al Mediterrani.